som Albera Dinàmica i fem vins vius i que volem compartir amb tots vosaltres. I és, I és per això que ens movem, sortim de casa, de fora de casa ens anem a la província i ens anem apropant-nos al nostre client. Anem a casa dels restauradors per poder explicar, per poder mostrar, per poder apropar-los i donar a conèixer aquesta idea de l'Albera Dinàmica, la nostra manera particular i senzilla que tenim de treballar i perquè ens puguem tractar de tu a tu i mirar-nos als ulls per explicar aquest petit gran projecte. Celler Rim compartirà una nit molt especial i amb molta il·lusió amb el restaurant Motel de Figueres. Tortuga va el 8 d'abril, els dijous per la tarda també, per sopar. Anem a Girona si no fos. Doncs nosaltres a la Gotina ens anem a Banyoles, volíem sortir cap a zones que coneixem menys, ens n'anem a Vivissim, el 24 d'abril. A Castelló-Murci farem un tast amb bèstia el 7 de maig a les 6:30 i farem un tast amb unes miques de tapes i el guai és estar a Girona i poder doncs, arribar a tots els gironins. I Roger Bisà Vinyataire se'n va al seu poble, de retorn al poble, a Roses, i ho farem a l'Almadrava, en un lloc espectacular, amb un spot que és únic avui en dia, com l'hotel Almadrava, amb un mar i muntanya que casarà perfecte. Doncs esteu tots convidats a fer la volta de tots els sopars. Esteu convidats a venir a fer la volta a tots. Tots, claro. Penso que hem de defensar que el vi natural és molt més, evidentment, que un vi fet sense sulfurós, no? Per mi és implicació amb el territori d'una manera natural, social i sostenible. És una consciència, és tenir consciència de l'entorn. És un vi que ha de tenir una dimensió artesana de màxima observació, i això només es pot fer quan és una dimensió humana i la persona que treballa a la vinya és la que està cada dia veient cep per cep, que es coneix tots els ceps i que després elabora amb aquest raïm. És assumir riscos en la vinya i en el vi en defensa d'una autenticitat i d'una llibertat d'expressió. Penso també que l'Albera Dinàmica és aquest col·lectiu d'artesans que tanquen aquest cercle de viticultor elaborador amb consciència i compromís i coneixement. Penso que Alvera Dinàmica embotella un paisatge sense etiquetes, sense un segell que li digui com ha de ser i com s'ha de demostrar. Són autèntics, lliures i assumir uns riscos que molt poca gent està disposada a assumir. Em sento molt orgullosa quan parlo a vosaltres, m'alegreu molt la vida i penso que quan ho transmetem al client, quan es veu una ampolla vostra, quan es veu un vi vostre, és capaç de percebre aquesta autenticitat i aquesta identitat que vosaltres mostreu i aquesta feina. Així que jo us agraeixo molt també que que feu aquest cicle, que espero que sigui el primer de molts i que penso que aquesta és la idea de cicle de sopars dinàmics i que us mostreu com a col·lectiu de l'Albera i que defenseu aquest tros de l'Albera, aquest tros de territori que us pertany i que voleu compartir.